Alteatubers, en Radio Altea. Hola, hola i benvinguts de nou. Hola. Una temporada més, així a Alteatubers, en Ràdio Altea. Pensaven que no tornaríem, Sí? però així estem. Així estem. Efectivament, Efectivament, així estem de nou. una temporada més. Pareix Sí. que no t'ha passat temps, eh? No. Pareix que feia res que gravàvem, Tinc un petit déjà vu. però la veritat que és un plaer tornar així a Ràdio Altea a fer Alteatubers. Completament. I, com sempre, la companyia de Calle Solano, Hola a tots. Antonio Martínez, Tal, com estem? Miguel Santamaría. Hola, xics. A l'altre costat està Pere Barber Hola, buenas. i un servidor, el Jaume Albado. Hola, Jaume. Sí, ara ens saludeu, no? Ara sí. Ara sí, no? I com estàvem dient, Radio Altea ha volgut que estiguem així de nou. Què vos pareix? Sorprenent. Sorprenent. Inquietante, no, Carmen? Però bo. Inquietante. Inquietante. Sorprenent, però de bé. Però en Sí, plan sí. bé, veritat. Molt bé, per suposar. Sorprenent. Anem a rellenar una horeta bona així, en 4 caps pensant. Pensa que anava a ser en 4K. I dic, és àudio, no és vídeo, tio. No, en Facebook podreu veure-ho en 4K. Oh, ja està. Sort. Sí, perquè, com sabeu, també podeu seguir-nos a través de Facebook i totes les xarxes socials, sobretot Twitter, que este any, la segona temporada en Twitter, Està arrasant. va flipar. Estem en tendència, Jo sempre. apostaria per Twitter, sí. Si entreu ara mateixa, podreu veure que som TT, Trending Topic, en Espanya. Pues fa anar a fer un xiste molt I- roïn ja, tio. I jo seguiria això, vamos. Sí, Si n'hi ha algo que és Trending Ànim. Topic, n'hi ha que seguir-ho. Endavant, vamos. Jaume, endavant. Estem així. Per supost. Però, xics, comencem la segona temporada. Com vos sentiu? Miguel? Ara després explicarem una coseta. Me sent molt content d'estar una altra vegada així i il·lusionat, com he dit abans. Calla tu. Abans quan? Em sent aliviat de que estiguin en nosaltres, han confiat en nosaltres altra vegada. Ja veure si poden donar la canya. La canya. La canya. La de pescar o la de la cervesa? La talla. I omplir 40 programes, Miguel? Molt bé. Que estava pensant jo, ara sempre recordar-me, que la temporada anterior van fer 16 programes, Sí. però perquè vam arrencar com a meitat. Ara que arrencar més o menys al principi, jo dic que arribem a 50 programes. Bom. I l'error... Sí. L'error Radio Altea el va cometre a meitat, però... Ara el comet al principi. Jo eres igual de fluid, eh? Sí. El què, Antonio? És igual, Ja no? estàs esperant la màgia. I tu, Antonio, que... Jo també, jo estic molt content de juntar-nos de nou, a disfrutar així un ratet dient bobais, com us agrada, i sobretot donar-li les gràcies a Pere per cridar-nos de nou. Se t'ha notat en l'èmfasi corporal. Gràcies, I Pere, tu? Pues res, molt content també de que estigueu, no rieu que em feu riure a mi. Cada vegada està més content, Cada vegada està més eufòric, eh? No, molt content de que torneu a estar així, una segona temporada. Pues, xics, tenim que aprofitar-ho que estem a una segona temporada, perquè no se sap si hi haurà la tercera. O sí? Sí, home, Bueno, en passada no sabrem si estarem la setmana que ve a Mira, tercera temporada. a firmar per... Ja anem per temporada. És com Guardiola, anem per temporades. Ahí està. Home, clar, és que... Així si venim ho donem tot. Això és un nivell I espectacular. la primera temporada ho hem intentat donar tot. Una altra cosa no, però me'l van buidar, eh? Ah, que sí? Molt bé, molt bé. I, xics, noves ganes, noves històries, i això també porta a un nou hashtag. Què fem? Què fem? La mar. Perquè este és el programa 100 lineals, seria el programa 17. Sí, val? sí. Però és la segona temporada. També és cert. Alteatubers 17 o Alteatubers T2? Com ho fem, xics? Propostes, Miguel? Miguel? Jo, què havia dit? Que jo faria... Ah, sí, la idea que quan descarregues una sèrie per internet que t'apareix 2 per 01. Quan tens una sèrie. Però, clar, això per el hashtag és una miqueta engorrós. L'altra opció és linealment 17, 18, 19, 58, 140, 1417, no? Molt bé. Arribar com dia Antonio, hasta el 1000, com el Terminator, no? Nosaltres portem discutint-ho més d'una setmana i no sabem què posar, així que decidiu vosaltres. Per això està la gent ahí, els oients. El que poseu ens val. O no? Correcte. Sí, segur, jo confio en el criteri d'esta gent, segur. Ah, que sí? Si ens escolten... Si ens escolten, tenen estem criteri. compenetrats, eh? Si ens escolten, tenen criteri.
I Miguel ens porta avui a la seva secció el FIFA. Avui anem a parlar de FIFA. Casualment, la cançó que has elegit ara és del Pro. Sí, però jo l'havia escoltat antes. Sí, però casualitat? No lo creo. No lo Ahí creo. I Calle ens porta una peli de Netflix. Bueno, una peli, una ara peli- veurem. Ara veurem. Vaig a dur la saga, diguem, o la temàtica Death Note. Una de les notícies més polèmiques de la temporada de filmació. I a veure què parlem ahir. I Antonio ens porta... Espera, deixa'm adivinar. Ah, adivineu. La festa del cine. Ahí està. Molt bé. No, i alguna coseta més, a que sí? Sí, alguna cosa que té que veure també amb l'estiu passat. A l'estiu passat... Algunes estrenes i a l'estiu l'estiu. passat d'aquest any Aquest, 2017 molt- ai, o ai. al 16? Ahí volia arribar jo. El 17, el 17. Al 17. O sigui, fa un Fa mes. un meset. Un meset. Que diu. Quan, val. quan estava fent feina. Correcte. Xe, no me la fer faena. Pues xics, no podem començar un programa sense una pregunteta marronera. Claro, si no, ja falta. Avui és el primer programa, algo light, però per començar estaria guai. Vinga. was a volcano living all alone in the middle of the sea. I xics, la pregunta és, ha passat l'estiu, ha passat les festes d'Altea, han passat molts moments, des de que l'últim programa, aquell programa no vull de copes, Oh, que mític, eh? No ho han comentat, això? a la Contratubers, no, el comentarem després. Apoteòsic. En la Contratubers que van fer, El final de fiesta. sí. Boníssim. Amb molta gent allí, la veritat, apoyant-nos i escoltant-nos i perdent les hores, igual que nosaltres. No, home, no. Qui anava a dir, Si ens escoltamos, Ja, també. qui anava a dir que anaven a juntar-se 30 persones un dijous així sin ton ni son. i moltes de parla castellana. Sí. Que això té mèrit, eh? Això és molt bo. Castellana, italiana també. I una molt bé. Italiana. Sí. Que ja seria loquíssima. Ja seria. Però, xics, la pregunta és, Vinga. des de l'últim programa fins avui, alguna cosa que vos hagi passat que hagi sigut especial en tots aquests mesos? Sí. Sí. Years of singing on Per què mireu a mi estos? Jo no, Que sorpresa la pregunta, eh? Jo no me la... ja, jo no No m'esperava. era res. Jo, bueno, començo jo. Comença, Toma, per ja. favor, jo no tinc ni idea. A mi m'ha passat una cosa que no m'esperava que em passara. Oi. Ja, com ja sabeu, moltes voltes ja de la temporada passada que jo eixia pel carrer... Crec que Miguel i jo estem pensant una altra cosa. Sí. Ja som tres. Però bueno, continua. Que eixia pel carrer i molta gent em parlava i em deia «Ei, el teatro és superbé, m'agrada molt, seguiu», val? Gent que jo coneixia. I vosaltres era una crítica que no percebiu perquè no eixiu de casa. Aleshores, Està el palo. en festes d'Altea, de moros i cristians, va vindre una persona que jo no coneixia, em va dir, mira, soc de no sé quin poble, ja no me'n recorde, Per què? i tu eres Cayetano. I jo dic, sí, i el conec a tu per el Teatubes, i em voleu molt, a veure quan torneu. I això em va plegar a la querelleta. Jo crec que és la millor descripció, no, del teatre. Sí. Sí. Una Així persona que que- no coneixes, no? Que te diga això. Que bonico, que bonico. Que em diga el meu nom i tal, això és el més destacable que m'ha passat així referit al Teatubes. Al Teatubes o en general, Pot ser de que veieu. Això està en un top 5 El top 5. de l'estiu. I Antonio? Jo penso igual. Quan estava en la primera temporada, ja siga des del canal YouTube fent entrevistes, en quant a la ràdio també, tampoc el dones compte de lo que, la captació que té cap a la gent. Cap a que dius, m'està agradant el programa, esteu fent molt bé, xis, ara quines entrevistes teniu pensades fer, el programa, la gent també que venia en altres programes així a la ràdio. I durant aquests mesos que ha sigut el paro, que és també quan vam fer els vídeos de promoció, tot això, també m'he donat compte que la gent realment hi ha molta gent que està seguint-nos i que està desitjant que siguen tant de la ràdio com fent entrevistes, reportatges i tot el que... Però la pregunta no me l'he escoltat, No, home, No, però almenys xicones sí no, que sé, jo vull anar perquè a mi... No. Vull començar perquè a mi de lo que dic Bueno, allà... una volta has fet Ja fet el piloteig la a pilota, Teatubers, Ja, me la feina no dona temps per a mi Mos ha soles. calentat l'orella. que no fa falta, perquè ja estàs així dins. La feina no dona temps per a mi Quant de soles. temps? Tu saps que Ja veurem. Després dels 15 minuts que durs... Què? el feina a dormir, feina a dormir. Pues has fet poca faena. Però algun moment especial? No vas estar ara mateixa De la tua vida. en rodatge, en una zona especial de rodatges, per exemple, o ha sigut una merda? Home, però això ja, com has dit tu, el que té que veure en l'estiu des de que hem parat, sí. Ja, però... Hasta... Que té una vida molt trista, xico, això no està. sí. Pere, què tal si tornem a gravar? Ja poden soltar la broma. No, sí, la setmana passada vaig estar en tavernes,
treballar un director de cine i en el festival allí, pues tot això va passar un dia. Pues clar, això s'incluís entre el programa que vam acabar i aquest Això sí. d'avui. I Sí, l'ímpetu refluix, del I va ser especial per a tu? La veritat que O sigui, tinc que treure jo l'especial per a tu. Correcte, a mi em costa, jo segur que tinc Té un ímpetu que s'ha notat que ho ha passat. I tu, Miguel? Pues jo soc com Iniesta. Pues jo realment, quan també he estat fent faena, massa coses no puc contar-vos, però sí que tinc un projecte que no puc dir encara, per no agafar. No haig de dir-vos, però que estic molt content en això. Ja eixirà, ja vos ho contaré i estic molt content de com va. És l'única aixina que vos puc dir. Molt trist també, molt trist. No vaig a calentar-vos l'orella com Antonio, però això. Molt trist, per què? Pues perquè no hi ha res més que contar. Ah, vale, però trist de no el motiu que vas a donar, sinó no, que és no, trist no, la no. teva vida. Sí, però completament. estic així per a vir-me amunt. Que poquet suc li esteu traient a la pregunta avui. Com Sí, la estem veritat és començant que- la temporada, sí. És que és la primera pregunta de la temporada. Però menys mal que era fluixeta. Me falta ritme, si ha trobat. Falta ritmo. Jaume, tu. Ah, jo. Claro. Pues jo, bueno, agafant el fil de Miguel, també... Ah, ara sí que està bé. He recibit una- resposta, no? Ara està bé. No, però la meva vida no és trista. Escolta, que la meva tampoc, però Ah, era una ho has dit broma. tu, ho has dit tu. Era una broma, és que no podeu... No Que- podeu... Jo parlaria de la nova adquisició de Miguel. De nada. Ai, Ah, ole! M'ha comprat un iPhone! I ningú qualsevol? Qui no? Mira, ja no és tan trista la meva vida. De repente. Soc més pobre, però més feliç. Quin exactament? El 8. Boom. No, no arribe al teu nivell, però... No vaig a començar en un 4, saps? Que lo pitjor és que fa ja 4 o 5 dies que el té comprat i encara porta el Samsung. Però perquè sóc una persona... Té carinyo. Està costant-li. Jo, com Espanya, les transicions, a poc a poc. Bueno, igual no és el moment per fer els xistes d'això. Què anava a dir? Ara tu, el moment Ah, especial de sí, la... que m'agafava la mà a Miguel i... per que estigui en el meu vídeo que m'agafats. I per a mi també he recibit una notícia important que ja Claro, és que això no pots ja dir. comentaré quan Però si tinc que recordar un moment especial seria el dia del desfile Moro, Claro. Sí. quan passava aquella pantalla per La megatele. la megatele per la grada dels festers La telemòbil. i veure la gent aplaudir, la veritat que I va estar en el desfile el vídeo del Boato Moro, del Pato Moro. de les àguiles i els càrrecs, pues el va fer el nostre amic Jaume. I la veritat que veure la gent aplaudir un vídeo que normalment no sol aplaudir un vídeo, Que és algo històric, a més, que és la primera volta és la que primera es fa. vegada que es feia i la veritat que veure-ho no va tindre preu. No, molt Me bé. someone to love. Bueno, xics, què vos pareix si li donem un poc d'ànim a esto? Està ben a baix, I comencem ja al Teatubers D7 o T2. The Funk Soul Brother. Check it out now. The Funk Soul Brother. Right about now. És que anava a presentar la secció, però crec que no fa falta, no, Miguel? The Funk Soul Brother. Si escolteu aquesta cançó, què vos ve al cap automàticament? MotoGP. A mi també! Sí, ja esteu sabotejant la secció. Esto es fútbol. Tu, Jaume, tu, Antonio, què et ve al cap? El FIFA. Ah, el FIFA. No, sí, era una broma. Concretament FIFA. el 99, que ja ha plogut, Mitiquíssim. Ahí teníem pocs anyets, Sí, teníem 8 anyets. Esos gols per les quadres de mig camp. Alguno més, però... Sí, esos gols des de porteria a porteria, marcar, apretant el botó del passe, Sí. perquè eren boníssims porters. Travessar jugadors. Jo recordo el jugador R número 9, que era Ronaldo. Per que no, per per no motius pagar-li, Sí, i era un bitxarraco que Era un bitxarraco atisava espectacular. acabant i bum. Sí, I sí. se segais, Només tiraven els jugadors. Que mola perquè podies llevar-li les targetes roges, podies llevar-les. I podies reventar els jugadors, que podies fer el que volia. Reventar el porter, llevar-se-la a clavar gol, hòstia. Pues efectivament, sí, molt bé. De fet, l'agarrava el porter i li feia una cega i gol. I això queden 50-1 per ahí. Efectivament, com ha dit Jaume en la presentació, anem a parlar del FIFA. I és que a dia d'avui qui no coneix el FIFA, i per si cas algú n'ha clavat en una pedreta, el FIFA és un videojoc de recreació de futbol. Anem a preguntar-li a Pere, que Pere ha viscut en coves. Home, però però per és que FIFA sí, no? Però el FIFA igual sí. El FIFA Vale, sí. vale. Solo per el nom ja. Però bueno, és un videojoc que recrea partits de futbol, no? I que du rebentant del mercat des de que va eixir la primera entrega en l'any 95, FIFA 95. Uf, en la Play 1, Sí, efectivament. I que des de fa uns 3-4 anys va implementar el sistema online, que ara està molt de moda els videojocs online, i ja ha sigut agarrat una dimensió completament diferent. Vale? Ha pegat la seva influència, sobretot en YouTube, n'hi ha molt de gent que puja l'Ultimate Team, no? l'Ultimate Team, que és un mode de joc. Està molt ben plantejat, la veritat. Sí, però, tio, sempre perc.
Això ja no té culpa al FIFA, Però està molt ben plantejat perquè te dona recompenses sempre i fan events per exemple, per a Halloween fan unes cartes especials, quan és el Mundial fan unes cartes especials, està molt ben plantejat. Però a mi m'agrada pegar una volteta de rosca sobretot per a pegar palos. I m'agradaria parlar avui dels problemes que tenen els desenvolupadors del FIFA per a que quan tu maneges un jugador digues, ai, pues sí que estic manejant este jugador i no estic manejant un altre. Sabeu per on puc anar, més o menys? Sí, clar, que venim del FIFA, com estàvem dient abans, del 95. Que tots Que juguen eren tots igual. iguals. Claro. Tots igual, la mateixa cara, mateix monyo. Menos mateix tot. R9, que era una bèstia, no? Tots els restos eren igual. Però tots eren iguals, quadraets, en els seus, és veritat, els seus gràfics. I ara és, si tinc a Messi, té que manejar-se com Messi. Efectivament. Però com no vull parlar tampoc d'elements tècnics, sí que m'agradaria més parlar de lo que se sent. De tu de repente veus un partit de futbol i dius, este jugador juga així, no? Per exemple, un defensa no serà complicat que el clavi tant de gols, no? Que clavarà gols el davanter. Per tant, hi ha una sèrie de paràmetres que, per exemple, el davanter centro es queda en un punt exacte de l'àrea per a que quan centren el baló sol gastar ell ahí i no estiga un centrocampista que és més baixet. O, per exemple, que en els corners els laterals baixen automàticament i els centrals, que són els que van molt bé de joc de cap, estiguen en el centre de l'àrea per rematar. No esteu seguint més res? Sí. Vale. Tu saps que jo de futbol no sé res, i no sé... Sí, òbviament és tot estratègia. Sí, però tot això n'hi ha uns paràmetres, això no és azar, no és... Vale? Però vaig a posar uns exemples perquè veig que Jaume està perdut. Sí, una miqueta. O sea, i mira que jugué, però jo puc entrar a rematar i puc entrar a Tu, rematar. ultraofensiva o l'autobús, Sí. no? Poses l'autobús, que perquè no ho sàpiga, autobús és bàsicament tot l'equip junt al porter fent una canyeta en l'àrea perquè no claven gol. Gràcies. O fer un Mourinho, que també no es diu. Fer un Mourinho. Però vaig a posar alguns exemples de jugadors molt especials que tu dius, com poden fer o moltes vegades és injust perquè no ho sents igual. Un jugador que està ara destacant que és la Xina jovenet, Xavi Hernández, vos sona un tal Xavi Hernández, jugador mític del Barça, és una broma, no està destacant. Ja tu. Jovenet. Vale. Joder, Jaume. Jaume, tio. No, si està perdut de futbol de veritat, Jo me quedé en Zidane, tio. No, però com si dic Xavi Hernández, dic Zidane, o dic, per exemple, Ahí sí. Luka Modric o Toni Kroos. Jugadors organitzatius, com fas que un jugador, ara me referís que a persona que du el mando, Sí. controle bé a Luka Modric, que és un jugador que no té medida, no pot classificar, no és que tinga el tir. El cas de Luka Modric sí, però per exemple, Xavi Hernández, torna a Xavi Hernández. Perquè el passe era milimètric. Però no perquè... No, això no pots calcular-ho, perquè ell veia un passe on ningú el veu. Ja. Com fas que un xiquet de 14 anys jugui en Xavi Hernández bé? Saps el que te vull dir, no? Sí, però no pots fer-ho igual, però sí que pots fer que quan tu fas el passe, Vaig al puesto. si el fa un altre, millor no va tan bé, si el fa Xavi... Clar. Pues ja, huequet. Però esto genera uns problemes, com per exemple Sergio Busquets, el jugador del Barça, que és centrocampista més destructiu, més defensiu. En l'Ultimate Team, que mencionaves tu antes, que és el modo online, ningú l'agarra. I a mateixa en la seva posició és un dels millors del món. Sí. Però com no té res que el destaque, no és un físic espectacular, no té un gran tir, no té una visió de joc, el que té és que és correcte, no? Per exemple, hi ha jugadors que complixen sempre, estan en el puesto, No, saben... té una granera ahí que fa... Claro, i sempre té criteri. Hi ha molts jugadors, com per exemple també Luka Modric o Toni Kroos, que tenen criteri, saben en quin moment donar el passe aquí. Tu en el mando no pots saber-ho. Claro. Per tant, aquest tipus de jugadors, els desenvolupadors solen pujar-li a la velocitat. Jo me recordo Iniesta el mateix en el FIFA 17 o el FIFA 18 corre, que dius, este no era Andrés Iniesta. Andrés Iniesta, el pobre, ja van quasi en tacatà, però com no pots pujar-li el passe, i no pots pujar-li aquesta visió de joc, tenen que fer que corga més. Tacatà, això no m'ha molat. Però Està se en li ha caigut el plenitud? llapis per... Se l'ha caigut el llapis i tot. Està en plenitud física? Iniesta? Oh. Andrés Iniesta. Pere, ¿algo que dir? ¿Qué te va Iniesta? ¿Cómo está Iniesta? Té una edat ja, però sense Iniesta al Barça... Ala, pues me quedé soles jo sí. No passa res. Anem a seguir un altre jugador que em fa molta gràcia. Un jugador destacat per el seu fair play i el seu joc net, com Casemiro del Real Madrid. Ahí está. Ja va notant-se que sóc culer, a poc a poc, No, però un jugador com Casemiro, un jugador destructiu, parlem altra volta com un Sergio Busquets. Literal. No, Casemiro destructiu total, de tibies, de peroners... Com fas que eixe jugador, que en la vida real, no sé per què, pot fer 50 faltes sense que l'expulsen, com fas que eixe jugador no l'expulsen en el videojoc? O sigui, com fas... Si tu en el videojoc fas dos agressions, com fa este home per partit, t'expulsen al jugador. Claro. Per tant, un jugador com Casemiro en in-game, que és el terme, en juego, perd la seva gràcia. Això també té que veure amb l'arbitratge, el nivell de... Però el joc, Ja, però és que el si joc, registra que entres per darrere
o que escopinyes al rival o que li xapes el peroné, és roja directa. Òbviament. Casemiro, per lo visto, té firmat que pot trencar 4 o 5 Carta tíbies blanca, per temporada, pot trencar 4 o 5 tíbies. I no l'expulsen mai. Això en el joc és impossible de calcular-ho. Vale? Per tant, altres jugadors destructius, com per exemple Berratti, que ha estat esta temporada en boca de tots, sobretot en el mercat invernal, que deportiu estic fent-ho, eh? Jaume està... Jo estic flipant, eh? Estival. Estival, què he dit? Invernal. Ai, vale. De futbol bé, però de canvi climàtic tot això va mal. Un jugador com Berratti, que és jove, que tot el món el voldria en el seu equip, de repente en el FIFA no el juga ningú. Perquè com és destructiu i això no es pot, això els paràmetres no es poden medir bé en in-game, doncs perden la gràcia. Ara anem a la competència eterna de l'actualitat. Messi-Cristiano. Al salseïto, molt al salseïto. Què es pot dir de Messi? O sea, els propis comentaristes... Perdona. Cançoneta de FIFA 2000. Pues no ha passat jo hores i hores editant jugadors i equips en esta cançó de fondo. Buah. En Pedro Jaime, que també... En Pedro Jaime. Jo jugava en Pedro Jaime a este joc. Este company de la ràdio també. Sí. És la memòria líquida, no? El Correcte. programa de memòria líquida. Menut spam tan gratuït ahí, eh? Sí. Però me l'ha recordat ara, és que és sentat en sa casa, els dos, pa, a este joc, a crear jugadors. I quan t'acabes de crear-los ja no jugaves, perquè estaves cansat ja. Estaves mort, tio, estaves mort. Pues sí. Bueno, Messi, Leo Messi, un tal Leo Messi. Els propis comentaristes de futbol diuen que, no sé si ho has escoltat, que és un jugador de videojocs. Sí. Diuen, per què, Cayetano? Per què diuen això? Jo crec que perquè fa coses que en la realitat dius no es poden fer, però en el videojoc millor sí. Pues així passa completament el contrari. Que és un jugador que en la vida real fa coses de videojoc, però en el videojoc jo ho diré, els desenvolupadors no aconsegueixen plasmar-lo. No t'enfades, que la taula no té culpa. M'ha enfadat que no visquera... M'ha quedat trabat ahí. Els desenvolupadors no aconsegueixen plasmar el joc de Messi en el FIFA. Per això no és un dels més gastats. Òbviament, tenen molt bon tir, té molt bon passe, té molt bona velocitat, però com no poden... Eixa cosa que té Messi, de repente, en un pam... que és la seva característica, en un pam de joc, trencar a dos jugadors, Claro. tu això en el FIFA no pots fer-ho. Sí, igual... Per tant, és un jugador que, in-game, perd mogolló de demanda. Suposo que ho fan perquè no estigui tan desequilibrat, diguem. No, perquè realment és Situar-ho molt en complicat. És molt complicat. Un pam en el FIFA no pots, en un pam de jugador, en un pam de metro no pots anar a un pam de metro, mare meva. Un pam de terreny de joc no pots anar a atendre 5 jugadors perquè al final vas a tropezar-te. Perquè tu tens en compte que controles un defensa i la CPU, o sigui la màquina, controla els altres. Al final te la van a llevar. Però Messi sí que ho fa en la vida real. Ja. I anem ara amb la competència, que és Cristiano Ronaldo. Ell, Que és un atleta en el videojoc. clar, ahí L'Usain Bolt del FIFA. ahí Cristiano Ronaldo és beneficiat. De fet, a pesar de que en els dos últims FIFA, 18 i 17, sí que té més punts que Messi, té més valoració que Messi, però fins a la fetge sempre era Messi millor d'estadístiques. In-game era millor Cristiano. Sempre ha sigut millor Cristiano, per què? Perquè al ser tan físic, un jugador tan físic, li poses 99 de velocitat, 99 de potència, i això sí que ho notes. Claro. Tu en Cristiano pegues una pedra del mig del camp, aprox, metro avant, metro darrere, i va a porteria i va a gol. Això passava, no me'n recordo quin, no sé si era FIFA o Pro. Jo crec que Roberto Carlos pot ser. Adriano. Correcte, anava a dir-ho. En el 2006, Pro 2006. Correcte. El Adriano que Mare meva. estava en el Inter. O sea, Sí. el Buah, tio era- entrava a córrer i no el paraves ja. Traïes de mig del camp en ell Sí, i sí. pagaven hasta el gol. I passa hueco i a mitja esquena era impossible llevar-se-la. Jo recordo Roberto Larcos, del Pro 2002. És que, clar, no, lo que dius tu... És veritat, no pagaven Noldariño, Ui, vale, no, el que Noraldo, tinc no, algo així. No. Era Roberto Larcos, del Pro 4, I el València era en naranja. sí, Hòsties. que jo recordo jugar contra un amic, posar a Roberto Carlos, lateral, defensa, posar-lo de davanter. D'extrem pur ahí. Perquè tenia 99 de velocitat, 99 de físic. Claro. Y esto es lo que pasa a Cristiano, que en esta puja constante, qui és el millor del món, entre Messi i Cristiano, en el FIFA no n'hi ha color, perquè tots els tipus físics este Cristiano completament al màxim. Clar. Estos són problemetes que a mi m'ha resultat curiós dur-vos a este programa per a tratar, i més endavant m'agradaria tornar a parlar de FIFA i sobretot d'un element online també, perquè és el que més jugo dona a la comunitat i demés. I n'hi ha algo que és un terme que ha acunyat la pròpia comunitat. Els creadors no tenen res que veure, que es diu handicap, però això ja parlaré més endavant. Jo, dos aportacions molt ràpides. Clar que sí, el que tu vulguis. En aquesta carpeteta rosa, tot el que tu vulguis. La primera vaig llegir uns noms de jugadors i a veure
Qui és el primer que em diu de qui estic parlant? Vinga. Stremer, Dodo, Hombre. Youga. Del Pro. Ordaz, Chimélez. Chimélez. Castolo. Castolo, Miranda, uns mitiquíssims. Això és... Conta, què és això? No, quan fas una Liga Master en la competència, en el Pro, En el Pro. els primers paquets, però que a la volta són uns grans, que el donen són esta genterola, Són jugadors inventats, completament. però que són és un equipasso. I Clar. a partir d'ahí construeixes. I la segona cosa, si voleu tindre una verdadera experiència bestial en el FIFA, feu-vos un equip compartit amb Pau, el nostre amic Pau. Que va vindre ja sí. Però què vols dir compartit? Com que compartit? Pues, Jugar els dos en Jugar mateix els equip. dos- no? Dos mandos al mateix equip. sí, és Correcte. una experiència boníssima. ell, tot li passa a ell. Sempre, ai, volia passar-te-la. Ai, se m'ha escapat, ai, no sé què. I, a més, els comentaristes, ell complementa. Ahí está. O sea, Manolo Lama, Paco González i Pablo Ciudad Walter, no? I jugant en el Manchester City, diu, David Silva, i feia Pau. Sempre. I hi ha un defensa del City que es diu Company. Cebolla. Sí, això també faig jo. Oh, tio, el tio calculava el tempo precís per a mullar-se-la. Però la cosa és que ho fa el 100% dels voltes. Company! Cebolla. I així no podem Que acabar si la una secció. matina de borratxera dieu, bona fer una temporada en el Manchester City i fas 30 partits i en tots alinees a Company, totes les vegades diu Company Cebolla? Ho has pillat. Mare meva. Pues podem pegar-nos un tir. Jo ja he acabat la Pues no sé ja ni què dir. Res, anem a acabar això, anem a tancar-ho este perquè... document aterrador del nostre amic Pau. No, però una xocoteta reflexió de lo que ha dit Miguel, Sí. de com en el 95 mos conformàvem en que tots correren darrere la pilota i com en 2017 Molt bé. mos queixem de que no es pareix al jugador de veritat. Sembla l'exorcista. Temazo. Xics, que abans havien dit que estem així en Radio Altea, però també comencem una nova... Ampliem horitzons, no? Dimensions. Veritat, Antonio? Correcte. No, però... Què vols que el diga? Conta-ho tu. Ah, M'he la perdut. M'he perdut. Sí, que Miguel, ayúdame. Que te pegue, que te pegue. Que te pegue? Mare meva. Bueno, pues res, que estem... Hòstia, estic totalment perd ara mateix. Sí, pues que a part de Radio Altea també ara ens podran escoltar en Radio Pego. Això sí. De pegar. Ara ho Això sí, entès ja, Però, no? tio, m'ho has soltat ahí sin ton ni son i... Ni ho hagueren parlat en les Així que moltes gràcies també per escoltar-nos allí. Clar. Com es Que- diu la gent de Pego? Així són alteans i hi ha en Pego? Pues mira, que me lo digan ells. Que me lo digan ells. Sí. Una presència. Amb el hashtag Alteatubes17. Tu és Pego. Ja està. Mira, Alteatubes Pego. Alteatubes Pego i ens dieu com... Pegotubers. Pegotubers. Si comencem a burlar molt ja... No, No, encantats. No estem burlant-nos, al contrari, estem Pego és molt un poble- contents de que algú s'hagi interessat per nosaltres. Pensaven que els únics que s'apeguen estaven a mal del nosaltres. cap eren Alteatubes, Alteatubes no, Alteans. era Ràdio Altea, però no, Pego també s'apunta. Així que... Poble meravellós. Res. Unes gens espectaculars. Una gastronomia... S'han apegat a nosaltres. Ja està. Ja estem fora de Disfruteu d'Alteatubers i res, i que qualsevol coseta estem en totes les xarxes socials, com ha dit abans. Però ara que es porta Netflix. Sí. Com van començar? Com van És començar? veritat, és veritat, Van començar és en veritat. Netflix i comencem I la segona comencem temporada Se cierra el círculo. en Netflix. Què ha passat? Què ha passat? Val, vull parlar de la... Vull parlar. de la saga Death Note, o de la temàtica de Death Note. I per què? Per què? Per què? Primer perquè quan vam parlar de l'anterior anime que vaig portar, que era... Castlevania. Vale. Castlevania. Vam parlar de que jo estava molt verd en este tema dels animes i que tenia que posar-me les Jo piles. em vaig enfadar una miqueta. És veritat. Molt bé. Primera cosa. Segona cosa, Netflix trau la pel·lícula Death Note basada en l'anime Death Note. Aleshores jo dic, bueno, jo la sèrie ja l'he vista i em posa... Vaig Em fer posa- incapeu Què peu fes? en que calles molt a veure una sèrie, no li agrada, però s'espera 5 temporades a veure si li agrada. Partint Val. d'esta base, ja pots... Entonces, partint d'esta base, d'este incís, ¿val? Pots continuar. Cerramos parèntesis. Jo sóc així, no, ja està. No passa res. Aleshores, dic, bé, vaig a veure la sèrie i... Bueno, ja l'he vista, vaig a remirar-la. Després em dono compte
que no l'havia acabat de veure, que havia vist soles una certa part. Sí, ja. I dic, pues, me la mire. I després em mire la peli. De la Error. peli vaig a parlar molt poquet perquè... Error. Error veure primer la sèrie i després la Sí, peli. la peli, bueno, és un producte... És un producte, ja és massa. Ja parlarà l'expert en cine, Antonio, de quan vulga, perquè jo, pues, en fi, Sí, tens que esperar que la veja. estic molt d'acord en les crítiques negatives que té. Però és una molt bona excusa per a tornar a traure aquesta sèrie magnífica que és Death Note d'anime i vull parlar de què és aquest anime, no? Sobretot, què és per a vosaltres, els que l'heu vist, els que no... Jo no l'he vist. Jo tampoc. Jo és- sí, jo sí. Pues- Crec que 2 vegades. Bueno, pues sí, gràcies. Aleshores, no, pues vas ajudar-me a contar-me una dels punts forts, Encantat. que és la història. És Buah. un dels punts forts, o si no, el puntal. El més, sí. Junt dels personatges, jo crec que... Bueno, i la música, l'animació, és que... Madre meva. Entonces no eres objectiu, no vas a ajudar-lo. No, sent objectiu, sí, la història. La història, parla'm de la història. Pues, comença amb un jove que es creu una miqueta així egocèntric, una miqueta alienat perquè és molt intel·ligent, no això és el seu problema, que com que ho veu tot de forma molt freda, perquè està i es considera superior i demés, i de repente cau en su poder un quadern que es diu Cuaderno de Muerte, Death Note. Ho llig, no s'ho pren massa s'ho pren de cachondeo, i de repente apareix un Shinigami, que és un déu de la mort, que li diu, mira, esto que t'ho he tirat jo perquè estava avorrit en el meu món, Sí, i esto serveix per a matar la gent. exacte. I té unes normes, que bueno, que tampoc anem a fer molta, perquè té unes 40 normes, però si vas jugant una miqueta i vas així utilitzant el quadern de forma intel·ligent, pots matar a gent sense que t'impliquen. Exacte. Perdó, normes Sí. vols dir que té que seguir una sèrie de passos. Les principals són apuntar el nom, conèixer el nom, quan l'apuntes tindrem en ment la seva cara, i si no apuntes ninguna causa de la mort, mor als 40 segons d'un infarto. Algo així, sí. Sí. Hòstia. Però la idea principal és que tens un quadern en el que tu escrius un nom i aquesta persona mor. A partir d'ahí, pues, és una idea bestial que t'ajuda a contar una història que també és molt bona. Tot el que passa en la sèrie. El que vull destacar és d'eixa història, el que han comentat, i sobretot els girs que van donant-se en aquest joc que la sèrie ens ofereix en els dos principals, que són Light, Yagami i L, que diguem que és Light és el posseïdor del quadern, el que va escrivint, i L és la persona encarregada de D'agarrar-lo. capturar a aquesta persona. Pues, al llarg de 30 i pico capítols 36, 37... van allargant i tots els girs van succeint-se i ningú no és previsible. No. Quan ja pareix que l'ha agafat, resulta que no, resulta que li pega la volta a la tortilla i tot això és molt disfrutable. Aleshores, per a mi, la història, els girs, els personatges, encara que ara matisaré, és la base. És la base perquè a partir d'ahí, bueno, a mi em pareix bestial com tot aquest material va manejant-lo en estos tres pilars. Per això estic tan enfadat en la part de la pel·li perquè desaprofita aquestes grans virtuts. Completament. Una altra cosa que tu has dit, la música de la que hem escoltat, una peça La de L, antes, no? la de L, sí. La del personatge. És una música estranya perquè és repetitiva, o sigui, vol dir, el mateix capítol sempre apareixen les mateixes melodies, però és que està molt ben clavat sempre per ajudar-te a aquests girs i a aquests... Ui, ja m'he badallat. Ja m'estava dient. No passa res, jo estic en tu. I tot acompanyat d'una estètica, un ambient i un dibuix que... L'animació és molt bona, És molt clava, bona. és clava. De fet, és prou antiu. I ha envellit superbé. Sí, havia donat un estiu de meravella. Reveure tot això, revisitar eixa sèrie d'estiu i com si fora nova, pues, de meravella. Anem a parlar de coses roïnetes. Vinga, va. Sobre actuacions, què opines, Miguel? Que és una sèrie japonesa. És un anime japonès. No, és la marca de la casa. No poden imitar. Uau! Es xillen molt i sobreactuen molt, sí. Sobreactuen molt. Però estem parlant de la sèrie, no de la sèrie. pel·lícula. Vale. Sí, jo la pel·lícula ja dic el que La tenia que pel·lícula dir. també sobreactuen, no? Bueno, però en la sèrie sobre actuacions i complementen en uns certs tics d'alguns personatges, tipus la nòvia de Light o alguno dels comissaris que es queden hasta el final, Però què vols dir que tics? Que... pues que busquis així desproporcionats. Sí. És que això és anime, no pot evitar-ho tampoc. Són coses que a mi em trauen de la història. Clar. I crec que a molta gent també, perquè Sí. és una temàtica molt sèria que a voltes quan el conten això i unisc això en el sentit de que és una característica de l'anime en els Sí. problemes temporals, és a dir,
accions d'un segon les mitifiquen i passen durant 40 segons en música èpica per darrere, en càmeres lentes Clar, i sí. en no sé quants planos i de tot. Sí. I crec que és una de les coses que de dir, joder, és que és un anime. Que estic És que és veient un anime, clar. sí. Les normes que tu has comentat estan bé, però n'hi ha un moment en el que van afegint normes i quan en cada capítol n'afegeixen dos més i al final per a mi es fa una mica farragós. Sí que és cert que juguen en això d'inventar-se algunes normes, que això sí que dona joc a la trama, però és possible que van afegint tantes normes que al final és una miqueta com dir, joder, del llibre serà la meitat de normes i la meitat de pàgines en blanc No, amb això a mi personalment no em va passar, perquè com juguen sempre en 2 o 3 bàsiques, i sí que és veritat que després... Això a mi no em va passar, però bueno, sí que és veritat que n'hi ha, el que ho ha dit al principi, que n'hi ha una barbaritat. Això sí que és en la peli, fugegen totes les pàgines de I les es veu normes. Sí, és que n'hi ha una barbaritat. I l'última cosa que vull criticar, diguem, negativament és que la temporada, o la única que n'hi ha, s'allarga, pot ser una miqueta massa. Sí, a part n'hi ha un punt clau en la trama, que és la mort d'un personatge, que a partir d'ahir per a mi va ser... Ja, bueno, sí. Va De quin ser any pa era cap la baix. sèrie, perdó? 2006 o per ahir? Per pot ahir, ser? sí, pot ser. Fa uns anys. Sí. Té algo molt curiós esta sèrie que es partís per la meitat. És una temporada, però és com si foren dos i que canvia moltes coses. Canvia la cançó de la intro. Molt bé, sí. La primera és molt la xina japonesa Power Happy i la segona és tipo System of a Down. Ostres, és veritat. Super bèstia, super... Sí, sí, en plan, nu metal o alguna cosa així. és Sí, una sí, cosa sí, quasi desagradable. O sea, sí. Sí, probablement. Sí, podem dir que desagradable, sí. I bé, jo a dur aquesta sèrie perquè vull traure algo bo d'Algo Ruin. Algo Ruin que és la peli. Totalment innecessari per a mi, però que gràcies a que l'han treta i a que volia veure-la, pues dic, vaig a revisitar la sèrie i és de Netflix ahí, han estat molt listos. Han posat la pel·lícula i també t'han comprat la sèrie i te la posen una al costat de l'altra. I una sèrie anime i tot el que tu vulguis, però que de fa més de 10 anys, super actual, segueix, Sí. super ben envellida, i jo sempre o no duc guió o si en duc és en material digital, però avui en homenatge m'ho hagut en fulla i en paper Ojo. per a una miqueta com va la sèrie i res, i si algú la revisita i li agrada gràcies a nosaltres, pues contents. Jo, si puc fer una recomanació, és que vegeu la pel·lícula, o sigui, si voleu veure la pel·lícula i voleu veure la sèrie, l'ordre, que siga primer pel·lícula i després sèrie. Perquè així direu... A mi la pel·lícula no em va desagradar tant. Quan vaig desconnectar la part de ui, he vist la sèrie, este personatge se l'ha encarregat completament, va ser com, bueno, és una pel·lícula per a adolescents, per a preadolescents, romàntica, que no té res que veure en la sèrie, però bueno, si desconnectes la part que ha vist la sèrie, bueno, la olvides i ja està. Això també pot ser perillós, perquè igual la gent comença a veure la pel·lícula, no li S'avorreix. agrada i es pensa que la sèrie és un capelló. Per això recomano que si voleu veure les dos, primer la pel·lícula i després la sèrie per dir, ostres, esto és molt millor que el que acaba Si de no veure. sols la sèrie. Si no sols la sèrie, Clar. sí, molt bé, molt I bé. aquest romanticisme vinculat en l'assassinat i en el... És que és una miqueta... És que no té res que veure, sobretot perquè al veure la sèrie es carreguen el personatge, Clar, al Light i a L se'ls carreguen completament. I a mi el que més ràbia em va fer és aquest personatge bestial que és Ryuk, que és el Molt bé. del dimoni, dimoni, Sí. que en la sèrie és boníssim, tot el que fa. I és un personatge que fa por, però que també és humorístic, a la Sí. volta. En la pel·lícula, a pesar d'estar interpretat per Willem Dafoe, I bé, prou bé. i molt bé, Això és el que a mi en principi em cridava de la pel·lícula. És que n'hi ha un A part, cas... El personatge, el que és estèticament, mola també. És molt curiós. Però, claro, vols acabar de dir això? Dic, és que n'hi ha una curiositat en lo de Willem Dafoe, perquè quan va eixir la sèrie, i es va fer, perquè és una de les sèries junta a Dragon Ball i un parell més d'animes, són les poquelles que han trencat la frontera d'Orient i han arribat a Occident, els fans dient, sense haver pel·lícula ni res, dient que volien a Willem Dafoe com a Ryuk. Hòstia. Sense haver pel·lícula. Fa, que hem dit, 2006, fa 10 anys. I mira, al final ho han aconseguit. És algo curiós. veig tu per què? Per res. Pues parlant de pel·lícules, Antonio avui es porta la festa del cine. Esta setmana, de dilluns al dimecres, va ser la festa del cine. Eixa mítica festa... Correcte, Miguel. Festa del cine. Correcto. La festa del cine, que és la 13ª, que és com va encaminat el Madrid en la Champions també, pues... Munta, Pere. Està xula la cançó esta, no? Haver tingut que anar a passar una cançó.
Està Red Hot, Negret. Red Hot. Està xula, està xula. Pues la festa del cine, una nova edició. Vau anar un dia, vosaltres? Dimecres a veure Blade O sigui, Runner. vale, el dimecres, jo O també. sigui, fa 2 dies. Sí, correcte, molt bé. Jo vaig anar el dijous. El dijous, doncs no n'havia ja, jo mai. Ai, ai. Pues la festa del cine, una nova edició, que en este cas, per a mi personalment, ha tingut una de les... O sea, ha coincidit a una de les cartel·leres més completes dels últims anys. Això anava a dir, ho fan aposta o és completament serós? Jo crec que normalment s'esperen a que la cartellera sigui una miqueta fluixeta per a dir, Ja. baixem els preus, no? Molt bé, molt bé. Però just casualment este any, ara en octubre, ha coincidit, jo que sé, pots veure pel·lícules com It, que a Calle pues, encara està esperant, estic esperant que la vegin, perquè segur que li agrada. Enseguida t'aniré. Calle, vas quedant tu i jo? Però per què no vols anar? Tu em protegiràs? Per por. No, però si vens a mi després tens que vindre a dormir amb mi a protegir-me per la nit. Si vol vaig jo també, eh? Fem una festeta ahí. Pues a part d'It, tenim també pel·lícules de directors de renom d'avui en dia, com pot ser Denis Villeneuve, que ha fet Blade Runner, tio Denis. 2049, Detroit, que ha fet Catherine Bigelow, o Madre d'Aronofsky, també. No sé, pel·lícules així només d'autor que pot ser bona oportunitat que per 2 duros, com aquell que diu, Sí, no. por molt fer de barat. sessió doble o anar més d'un dia. Però resulta que s'ha desplomat. Com que s'ha desplomat? S'ha desplomat, no ha tingut La bolsa, èxit. la bolsa Cague la s'ha mar. plomat. Sí, no ha tingut èxit. Normalment ha fet un... Ho he mirat, l'altre dia mirant les dades. Com han jugat? Estava posant bolla d'alta i de repente s'ha desplomat. Sí, perquè clar, jo realment esperava que esto rebentara amb aquesta classe de qualitat i pues, anirà molt bé. I mira, per exemple, el dilluns va tindre uns 6.000 espectadors Sí. i quan de normal, per exemple, l'any passat va fer 900.000, només en un dia. Com? O sigui, 900.000... 900.000. 900.000. De 6.000 a 900.000. ser això? De 500.000, perdó. He dit 5.000? No, has dit 6.000, clar. 6.000, vale, 500.000. vale. Esto fem així, braçades, i no sé... I que s'han mort, s'han mort tots. I estic marejant-me. Bueno, a mi, igualment són 400.000 persones menys, que... Joder. Sí. Claro, per això... Pues, mira, jo crec que vaig a fer un incís. Va trencar una Fes-lo, llança. fes-lo. Trenca una Vaig llança. tenir que una llança Abre un meló. Com mola, eh? a favor de no sé qui. Deixes 400.000 persones. Sí, precisament el que ha dit Antonio, de que tenim una bona cartelera, Sí. molt cine d'autor, entre comilles, o cine més directors. Que no està comercial. Clar, que és- d'alta cocina, igual això és el que ha fet que no n'hi hagi 900.000. Això és, mira, és un debat que volia obrir, però ja per la setmana que ve. Estiu avui, vamos. És sobre el tema del cine avui en dia, ja que no sigui comercial, o també els gustos del públic, no? Que també té que veure molt en la taquilla i en aquestes crítiques que el dia següent ja tens l'opinió de la gent, tot això com afecta després també als gustos del públic. En fi, bueno, pues les dates això, a falta d'un total ja sumat, sí que sembla que aquesta edició ha sigut, pues, sí que pot arribar... Diuen que la mitja és cosa 1,5 milió, més o menys, que d'ahir no sol baixar, que els com es diu, des de la Federació de Cines d'Espanya estan contents, estan satisfets, i diuen que encara no s'ha esgotat la fórmula de fer aquesta festa del cine, que, si recordes, va començar aquest 2009, que es feia anual, una volta, i des de fa ja un par d'anys es fa semestral, o sigui, cada 2 voltes. Poquetes me pareix a mi, eh? I no sé, també diuen, el que estava dient Jaume també, que pot ser per estos directors que són més d'autor i tal, els cines també ho aixaquen estos dies a incendis que han ocorregut en Galícia i Astúries, o la situació que hi ha en Catalunya. No, també, claro. Claro, i també inclueixen el partit de Champions del Real Madrid i el Tottenham. Claro. Sí, no, però és veritat. Anem a anar a veure a Benzema a fallar. El bitxet ahí, claro. O el penalti no pitat al Tottenham. Sí. I, en fi, no sé... a mi em sembla bona idea que siguin fent tastar, però bueno, el públic al final és el que elegís i el que va... Home, és una forma d'incentivar a la gent a anar al cine, però també és el que dia jo. S'ha citat ell mateix, eh? Sí. Citando a mí mismo. Que el tema de que les pel·lícules no siguin tan comercials, Sí. perquè, per exemple, la de Kingsman, la segona part, Sí. a mi la primera em va agradar moltíssim. Tinc moltes ganes de veure-la. Els efectes són molt bons, val? És algo diferent, igual eixa diferència
fa que no siga tan comercial. Sí, que si arriba a ver Fast and the Furious 9, Estaria ple. hagueren petat tots. Clar. Sí. Ja. Clar. Però aquestes pel·lícules són un poc més, tant com Blade Runner. Blade Runner, òbviament, la gent que ha vist la primera, Sí. l'entrada la tenia comprada des de fa molt de temps. Ja, no contaria en la festa del cine, per exemple. Clar. Això que s'ha trobat, no? De dir, mira, pues que bé, ho tinc a 3 euros, a mi no? això em va passar Clar. el dilluns, que és altra cosa. Jo també ho aixequé a la mala que ho van promocionar mal, esta vegada. Jo vaig arribar el dilluns, dic, vaig veure una pel·lícula, i em vaig trobar que, hosti, que és la festa del cine. I ni m'havia enterat, ho juro que no m'havia enterat. I fas, Mira que jo estic- fas la secció d'això. És un Clar, rebel, no, perquè a part, com em pillava que havia tornat de viatge, és un rebel del tio. vaig anar i dic, hòstia, pues mira. Igual també a molta gent això Sí, la cartelera no... A diversa gent que m'ha preguntat el cine, què fan esta setmana en el cine? I a millor veus la cartelera i dius, bueno, pues no vaig. Bueno, Clar. per què no? Vull aportar que, quan són pel·lis, les que heu dit, que moltes voltes tenen cinèfils darrere d'elles, Clar. molta d'aquesta gent, i entre els quals jo m'incluïsc, no us agrada anar molt a la festa del cine perquè sol estar Està ple de gent, I una correcte. pel·lícula com Blade Runner, anar a veure-la en 400 persones d'elles 50 xiquets, pues, Menjant palometes. I també tira molt el tema de pares, el públic infantil. I ara mateix en la cartelera n'hi han dos, Sí. una o dos sols. N'hi ha Totes les poquet, demés són sí, molt de, claro. més de culte o més d'adultes Ja. que no van tant, no consumeixen tant com els menuts. jo crec que seran pel·lis que tindran més llarga recorreguda Clar. que boom inicial I s'ha i acabat. caiguda. Home, Sí. It d'una barbaritat de temps en cartelera, no? It. I porta pues, quasi un mes. Ja crec. dura, sí. Una pregunta només, ja per acabar. Fem-la. De l'estiu passat, quina va ser la pel·li que més vos va agradar? O que més... De cara al verano? De cara al verano. Jo It, la veritat. Soc una persona que no m'agrada les pel·lícules de por, però és d'eixa essència Stranger Things. Jo la definís com Los Goonies, però de por. Sí, jo estic Tu- igual. Tu i alguna revista. Jo i els expertos dels quals m'he copiat. Jo estic totalment d'acord. Jo crec que feia com 10 anys que no veia una bona adaptació de Stephen King i vaig així molt content del cine. Molt, Jo molt. I desitjant de veure la seqüela. Una miqueta collonaet, però content. Sí, però molt bona. Vosaltres? Pues- Què vam anar a veure alguna junts? Dunkirk. Ah, doncs això és de les que més m'agrada. Sí, Eixa mateixa, no? jo també, perquè no me'n recordo de ninguna més. Pues muy bien, no? Pues xics, estem arribant a la recta final del Teatubers, tant en Ràdio Altea com en Ràdio Pego. I una nova etapa, comencem una segona temporada forts, no? Perquè Miguel està ensenyant-nos el bíceps. Sí, sí. De moment ja hem duplicat el possible target de Sí. població que hemos escoltat. Sí, antes escoltava una persona, ara ja mínim són dos, perquè segur que hi ha un tècnic ahí en En Ràdio Pego, Pego Pego. escoltant-nos. Tengo que estar punxant algun cable, el tio està dient, me cague la màquina. Així que res, voleu aportar alguna coseta més? Que molt contents. Jo sols vull dir-vos una cosa que espere que la setmana que ve estigui així. Jo sí que vull aportar una cosa. Bueno, pues aporta tu primer. Primer, perquè si no se m'olvida, Vale. gracias. Se me olvida a mí. Hoy la música está patrocinada por la señorita Calatayud, que és la nostra compañera de oficina. Oh, Que tot jo no escolto música actual, sempre ho he dit, però ella... Mira, just me sona Ahí está. Versace de Flor. Mira, puja una miqueta, Pere, vamos. Vámonos, vámonos. Pues és la que m'obliga, me diu, posa esta cançó, i al final, pues mira, algo ha servit. Jo l'únic que volia dir és que la setmana que ve espero que algú porte Stranger Things. Ui, Especial de Stranger Things? especial? Ahí ho deixe. Pot ser. Parlem una miqueta de nosaltres o...? Vas parlar de tu? Parla, tens un minut. Vam anar a gravar la presentació del 40 del segons. cartell de la programació del Palau Altea. Vam Sí. fer un vídeo molt xulo. Vam entrevistar a responsable de l'empresa que du el Palau, responsable de comunicació del Palau i al regidor de Cultura. Molt bé. Vam passar un rato molt bé, ens han convidat a berenar. Uns croissants ahí molt bons. molt Sí. ricos. I un bon ambient per a recibir la cultura. De, molt, ambient de cultura, tio, això està molt guai. Sí. Així que, bueno, molt content. Sí, eixa galleta ahí, per finalitzar. Pues amb això posem el punt i final al Teatubers 17. Comencem una nova temporada i esperem que vos agrade igual o més que la primera. Igual me conforme jo. Fins a la setmana que ve, xics. Adeu. Adeu. Bona nit. That